La gent pensa en donar sang i això és l'únic que pensen en donar. Però realment quan algú mor o li passa alguna tragèdia així, ell pot donar els seus òrgans a gent que ho necessita per poder viure i tenir una segona oportunitat en el món. Si pogués, donaria les gràcies a aquella persona que ha decidit donar els òrgans quan ell ha mort, perquè gràcies a gent com ella jo estic bé. Crec que la gent no sap la importància que té una donació. Gràcies a això jo estic aquí. Crec que és molt important saber que si hi ha un òrgan que ja no serveix, algú li pot servir.